Imagineu-vos una cama de cabrit rostideta, amb les seves patatetes i la sabeta així que queda caramelitzada, així tota dolceta. I dius, se'm fa la boca aigua. Ara mateix em fotia una cama de cabrit. Vull una cama de cabrit, necessito una cama de cabrit, desitjo una... Ja ho sé, tios. Me'n vaig salvar del fet posa que me'n faci una, tios. Tios, que fort. Em penso posar fins al cul, enllaparé tots els dits, fins i tot els dels peus. Arribo i el caracol del fet posa em diu que si vull un bocat de formatge. Que ja en ser puta vida tinc cama de cabrit. Ni en tindrà. Que ell té un bar i no un restaurant i que estic molt espallat i que no em drogui tant i no sé quantes coses més m'ha dit el tio. I ara que penso, pot té raó, no? Hauria d'anar a un lloc d'aquests, un lloc que fan menús i coses d'aquestes. Un gallego. Un que... Jo no conec cap... no, sí. El Brisa Dominio, que està a la plaça de la Gallina. Toma, la meva cigada molinera. Tinc un cervell privilegiat, tios. Primer em fotré la salseta amb una barra de pa sencera, la sucaré tota així. I després em fotré la carn. 5 quilos de carn. Toma, saqui. Com a Homer Simpson. I al del costat li diré, què? Que sóc un tio feroig, una bèstia, no com vostè que no té saque, senyor sense saque. Bar Brisa Dominio. Teniu cama de cabrit? Com? Em diu el gallego dels collons. Que si tenéis cama de cabrito. Cama. Sí, cama, la que está sota dels collons. Eso no tenemos. Tenemos marisco, un hombre que come marisco, que chonto se folla un marisco. Un hombre que come centollo non dorme en ben sino en pollo. Un hombre que come bocapante e nunca te la agaches delante. Y recuerda que un galego fiño sempre bebe viño. Que mal rollo, vale? La mare de la paparia. Aquest tio és un extraterrestre, vale? Jo pensava que aquí ho teníem malament, però és que allà estan fatal, Hòstia, la Verge Maria dels Cubata del whisky, diu, faran mal rotllo, faran, Me'n vaig a un altre restaurant, mentre no sigui gallego, això m'ha mirat. El Can Alonso, no. El Petit Estació, tampoc. El Fuguà, no. El Rías Gallegas, el Pizzeria Cantonata, l'Hortet, tampoc. L'Orgànic, menys. Restaurant El Cabrit. Restaurant El Cabrit. Ei, tios, em sembla que ja ho he trobat, M'ha costat un colló i part de l'altre, però ja sóc aquí. Catalans, ja sóc aquí! Espera, deixeu-me preguntar que no em vull fer il·lusió abans d'hora. Perdoni, teniu cama de cabrit? Sí, molt bona. Toma! És millor que tocar-li els pits a la consola. Així que posem una taula per quants? No, per quants no. Per mi sol, que jo no necessito a ningú, tio. M'aixeca ja la taula. Em porten la carta. Jo que la mi... Hòstia, nens, no porto un puto duro, vale? El que m'ha costat trobar el restaurant. Hòstia, nen. Estic més pelat que una rata. Haig d'aconseguir pasta com sigui. Bé, escolti, ara torno, que m'ha sortit un problema. Sí, ara torno.
A veure, si li demano a la meva mare m'enviarà per Ipanteres. Amb Macopi. No, que encara li dec 50 euros, que va ser que no. El meu germà, el truco. Tete, em deixes 50 euros? Que per què els vull? Mira, els diré la veritat. Són per menjar-me una cama de cabrit. Sí? No, que no són per drogues. Ni coca, no. Joder, no s'ho creu. I a sobre m'ha penjat el cabron. De sobte em trobo el Fiti. Hombre, Fiti, què passa, nen? Què passa? Et vens al pie per fer unes birres o què? No sé què passa, és que tinc una gana que prendo, tio. Pues si vol tirar-te unes pastis de color blau que estan de que te cagas. No. Però si em deixes 50 euros te'ls tornaré la setmana que ve, nen, t'ho juro. Però si encara em deu 10 euros dels Sanfermines, cabrón! No me'n recordo. També te'ls tornaré la setmana que ve, tio, tranqui, home. Bueno, però com no me'ls tornis escapo, vale? Va, té, la pasta. Gràcies, tio. Ets una miqueta, t'estimo. Després de dinar em passo pel Piable i la feu guapa, vale, o què? T'estimo, ets un amic. Hòstia, ja tinc la pasta, Avui és el meu dia, que no? Ara, si al Fiti no arriba a la pasti, no em deixen a la pasta, Què dius? La meva carn, així tota melosa, que te fa la boca. Em penso menjar hasta el tuetanillo de dintre i tot. Arribo ja al restaurant i la meva taula ja l'han ocupat. Hòstia, també joder. És igual. És igual. No passa res. M'asseca la barra i em fotré una canyeta o una font picant. Hi havia un tio allà a la taula i em diu: què, fas cara de gana? Em penso fotre una cama de cabret així, amb les mans, a lo vikingo. Toma. I el molt fill de puta i em deixa anar. Menjar carn és dolent i perillós per 3 raons. Per la salut, per la moral i per la sostenibilitat. Per la salut, perquè la carn està plena de dioxines, toxines, restes d'antibiòtics i greixos saturats que et pot produir un infart cerebral o un atac de cor. Per la moral, per respecte a la vida. Tu pensa en una ovelleta que encara pasta i et llepa les mans, pobreta, i tu l'agafes, la talles a degolles i te la menges fet al foc. Ets pitjor que un lleó. I a més, un dels grans manaments diu: no mataràs, i això no exclou els animals. I per la sostenibilitat, perquè un animal mort pot donar 200 o 300 àpats. En canvi, un de viu en pot donar més de 10.000. És i serà una de les maneres d'erradicar la gana en el món. O sigui que pensa en el que fas. Mira, la teva taula ja està lliure. Hòstia, tio. La mare del va parir m'ha deixat blanc el caracú aquest, vale? Quin mal rei, m'assega ahí a la taula. Em ve el cambrer i em diu: què et poso jo? Una amanida merda. Vull dir, una amanida verda.